Hola, què tal? Bon dia. Avui us vaig a explicar com fer una enquesta amb Google Drive formularis. D'acord? Aleshores, vaig a compartir pantalla. A veure, compartim pantalla. Molt bé. I anem a Google Drive. Anem a Google Drive. I com sempre li donem el botó de nou. El botó de nou, el que farem serà buscar, això ho traiem, formularis de Google. Si em pregunta, li dic que formulari en blanc i si no, se m'obrirà automàticament. Ja tinc un formulari. La primera cosa que he de fer és posar la meva enquesta de què va. Jo vull fer una enquesta sobre satisfacció. Imagineu-vos que tinc un restaurant, i vull saber quan els meus clients se'n van, els enviaré aquesta enquesta, per exemple, per WhatsApp o per correu electrònic i vull saber què tal han dinat o han sopat al meu restaurant. Enquesta de satisfacció, restaurant, Abel. Què tal heu dinat o sopat al meu restaurant? Això és un subtítol que el puc posar o no. Molt bé. Doncs a veure, com funciona això? Mireu, la primera cosa que heu de veure és que jo sempre tinc unes eines per poder crear una pregunta. Veieu que aquí tinc, aquí on us estic senyalant amb el ratolí, tinc diferents opcions. Aquestes opcions són per afegir preguntes, d'acord? Per posar fotos, per posar vídeos, etc. Anem a fer una pregunta senzilla. La primera pregunta podria ser, en el cas que jo no vulgui fer que aquesta enquesta sigui anònima, podria posar, com et dius? I, òbviament, no li posaré opcions, sinó que el lògic serà que sigui de resposta breu. Jo aquí sempre puc escollir com vull. Selecció múltiple, seria doncs ABCD, per exemple, o un desplegable, o una escala lineal com un termòmetre de 0 a 10, de 0 a 5. Jo vull saber una resposta breu perquè, clar, li he preguntat que com es diu aquesta persona, d'acord? I si vull que sigui obligatòria la pregunta, clico en aquí. Molt bé, ja tinc la primera pregunta. Següent pregunta, doncs li dono el mes, d'acord? Li dono el mes i aleshores, quin àpat has realitzat al restaurant? D'acord? Li poso la pregunta i aquí sí que m'interessa fer de selecció múltiple, que és la que m'ha sortit per defecte. Si no volgués, recordeu, desplego i canvio el tipus de pregunta. Però la de selecció múltiple està molt bé. Podria posar aquí esmorzar. Quan clico aquí ja em surt l'opció 2. Dinar. Quan clico aquí ja veieu l'opció 3. Sopar. O, per exemple, berenar. També podria posar. Molt bé, ja tinc les opcions. Si vull que sigui obligatòria, clico en aquí. A part, si vull, puc posar una foto. Si la tinc jo en el meu ordinador, clico aquí a cerca i aleshores aniré a la carpeta de descàrregues, a l'escriptori, on sigui que la tingui. Si no, el que puc fer és buscar cerca imatges a Google. I, per exemple, poso aquí cafeteria. Aquesta m'agrada. Doncs vinga, insereix. Ja tinc posada la foto. Veieu que tinc la pregunta, la foto i les respostes possibles. D'acord? Molt bé, ja la tinc. Doncs, següent pregunta. Per cert, abans de fer la següent pregunta, vaig a posar un vídeo, per exemple. Imagineu-vos que jo volgués posar un vídeo i després fer una pregunta. Doncs, primer poso el vídeo. Aquí a YouTube puc buscar, per exemple, cafeteries a Barcelona. Per exemple, Barcelona Coffee Guide. Mira, aquesta m'agrada molt. Una guia de cafeteries de Barcelona. La poso aquí. I aleshores aquí puc posar mira
aquest vídeo sobre cafeteries a Barcelona i contesta la següent pregunta. Molt bé, doncs ja està fet. Ara afegeixo la pregunta. Doncs bé, quina és la teva cafeteria preferida a Barcelona? Aquí, no, mira, anem a canviar. Anem a fer un altre tipus de pregunta. Et sembla correcta l'atenció al públic a les cafeteries de Barcelona? I aquí, en comptes de posar sí o no, anem a fer, per exemple, una escala lineal, com un termòmetre. Mira, jo el faré de 1 a 5. On l'1 vol dir molt dolenta l'atenció al públic i el 5 vol dir excel·lent l'atenció al públic, d'acord? I faré que sigui obligatòria. Molt bé, doncs ja està feta. Veieu? Ara jo podria continuar amb la següent pregunta, que si vull la faig d'opció múltiple, que és la que em ve per defecte, i si no, doncs podria fer aquest altre tipus de preguntes. Vale? Molt bé, us deixo que investigueu una mica. Si tornem cap a dalt, ja veieu que aquí m'ha quedat una de tipus termòmetre, escala, aquí he posat un vídeo per afegir informació. En aquí tinc una d'opció múltiple, que a més ja havia posat una fotografia. És obligatòria, per això surt l'asterisc vermell, perquè l'he marcat. Molt bé, i en aquesta d'aquí he posat una de resposta breu, un text petitet, perquè pregunto el seu nom. Molt bé, doncs ja la tinc feta. Fins aquí la explicació d'avui. Què has de fer tu? Doncs el que has de fer és inventar-te també una enquesta. Has de fer que tingui 10 preguntes i que siguin de respostes variades. Una de resposta breu, una de selecció múltiple, una que sigui de termòmetre, d'acord? 10 preguntes. La temàtica, la que tu vulguis, i ho has de tenir per la setmana que ve, d'acord? Doncs vinga, anem a acabar la reunió. Gràcies.